Ara donarem la paraula a Ricard Pié i a més també suposo que aquestes consideracions finals que ha fet en el document poden ser força interessants perquè lliguen tant amb la seva intervenció com les que després probablement ens donaran en Lluís Domènech i en Jordi Mates, que és una mica aquesta reflexió de quina és la raó de ser de l'organització de l'estació i que ens portaran a fer una mica de debat posteriorment. En Ricard Pié és doctor arquitecte per l'Escola de Tècnica Superior d'Arquitectura, és catedràtic d'urbanisme i a més ha estat director de l'Escola del Vallès i a més també va ser en el seu moment també director de l'Escola de Màlaga, i també l'hem convidat aquí perquè ell ha dirigit algunes tesis doctorals sobre organitzacions d'estacions ferroviàries i pensàvem que també podia ser un punt d'entrada en el debat que posteriorment farem ara a partir de les experiències dels diferents membres. Molt bé, endavant. Bona tarda. En primer lloc agrair la invitació, que jo crec que no sé si és del tot encertada, però intentaré com a mínim que el que els expliqui no sigui massa avorrit i tingui interès. Per altra banda, també excusar, he tingut classe de doctorat abans i per tant no m'ha estat possible assistir a les companys anteriors i per tant fer-me càrrec de l'exposició general i poder participar després en el debat sense dir coses que ja s'hagin avançat. Tot i això, deixeu-me començar tots amb agrair la persona d'en Francesc Magrinyà quan em truca i amb l'excusa aquesta que he dirigit algunes investigacions sobre ferrocarrils, per ser exactes, el tren d'alta velocitat, perquè no participava en aquests debats per celebrar els 150 anys dels ferrocarrils catalans, dels ferrocarrils de Sarrià quan hi era petit, i compartir amb vostès la meva petita experiència en temes d'estacions. Una experiència que no és ben bé certa, perquè jo en realitat començo aquesta recerca quan estic de director de planejament a l'Ajuntament de Barcelona, l'any 89, 90 i 91, abans dels Jocs Olímpics, i que sempre amb aquesta necessitat d'anar per davant dels fets comencem a discutir seriosament amb un grup de companys del departament quin era el projecte després de l'endemà dels Jocs Olímpics i en aquest cas sortia tot el debat del tren d'alta velocitat. I arrel d'això vaig començar-me a interessar i a discutir i a contactar amb diferents professionals d'arreu, especialment francesos, i intentar muntar una certa discussió que ens servís de base pel debat que hi hauria posterior. Jo els hi parlaré d'això, no en sé massa més d'altres coses. És cert que les estacions tenen totes elles alguns paràmetres molt comuns que fa possible que allò que els explicaré des d'aquesta lectura i els dibuixos que vam fer sobre les estacions del tren d'alta velocitat puguin ser equivalents a la que en un període molt més llarg de temps es van produir quan es construeixen les estacions ferroviàries des del 1830 i escaig fins als anys 1950, quan se'n tanquen moltes d'elles. Segurament això ja els hi han explicat altra gent i per tant a mi, si em permeten aquesta llibertat literària, doncs els hi parlaré de l'AVE, però no pas per defensar o per complaure amb el que vam discutir, sinó perquè els dibuixos que vam fer van ser bastant macos, i deixin-m'ho dir així, i bastant clars al respecte d'alguns dels problemes i tòpics que tenen les estacions ferroviàries. Per tant, des d'aquest punt de vista, el que els hi proposo és com tres reflexions molt senzilles. La primera és quasi un enunciat en el que ensenyaré 4 diapositives i prou, únicament per recordar una línia concreta de debat de la qual tinc molt poques coses a dir, però en qualsevol cas és com un ritornello que al llarg del temps s'ha anat produint, que és l'estació, una peça d'infraestructura, una màquina urbana en funcionament o un monument o una fita de referència. La primera reflexió, deixi'm passar 4 diapositives que crec que els hi podran il·lustrar. La segona és, que això va ser quan vam començar a discutir, és la posició de l'estació. I en aquest sentit el debat que tot just encetem nosaltres i ens hi apuntem al carrer a nivell europeu quan comencem a parlar de les estacions de l'alta velocitat de Barcelona i a Catalunya en general ens permeten incorporar i reconèixer que en les primeres grans experiències que es produeixen arreu d'Europa especialment, quasi tenim un catàleg complet de totes les possibilitats que es produeixen al territori i de diferents respostes a cada un d'aquests problemes. I finalment deixem-me fer també que els hi passi seccions d'estacions que vam fer i descobrir amb elles com maneres, com sistemes diversos en funció de, en aquest cas, de 3 generacions. Per tant, els hi proposo això i un final reflexiu, una mica com 4 paraules que serveixin després perquè en el debat que tindrem posterior el podrem acabar de completar i segurament amb gent que en sap molt més que jo.
En qualsevol cas, la primera reflexió és entorn a aquesta idea de si l'estació estem davant sobretot d'un artefacte funcional, un artefacte, per tant, que neix des del principi a partir d'unes regles molt elementals, que és un camí de ferro en el qual es cobreix perquè s'hi pugui entrar el dia que plou, i que al costat té una instal·lació molt senzilla, un lloc de recollida de materials on es venen els bitllets i on hi ha les instal·lacions mínimes. Aquesta és una de les diapositives que ben segur molts de vostès ja coneixen sobre una de les primeres estacions que es fan al món, que és a Liverpool l'any 1830, i que, fixin-se, és d'una elementalitat i una falta d'una manca total d'ornamentació, perquè entenen que el que estan resolent són pura i simplement qüestions de caràcter molt concret i molt funcional. No molts anys més tard, uns 20 anys més tard, l'estació de Paddington de Londres ja ha incorporat al seu disseny tots aquells elements funcionals encara, però que responen i comencen a incorporar tècniques avançadíssimes com és el ferro, com és el vidre, com és la solució basilical, en la que perquè el fum de les màquines es dissolgués bé amb una màxima quantitat d'aire i per tant que no siguis perniciós estar esperant a les estacions, es fan grans elements alts, de gran capacitat de recollida d'aire perquè puguin funcionar. Són encara discursos que, tot i que la grandiloqüència d'aquest, en la que podem ja descobrir la mà de l'artista, la mà del simbòlic, de la gent que vol explicar alguna cosa més que l'arquitectura o la resolució tècnica del problema que es planteja, una arquitectura, però a pesar de tot que encara reivindica per la seva condició funcional, en la que la utilització de tècniques més avançades de les tècniques més avançades d'aquell moment no és altra cosa que una demostració de que s'està treballant amb la tecnologia més avançada del moment. Però també hauria pogut començar aquesta exposició amb 2 diapositives com aquestes que passaré ara, que són al revés, l'estació com un palau. Aquest és l'estació que surt de totes les pel·lícules americanes, el Pennsylvania Station, que no és altra cosa que 50 anys més tard, quan el creixement de Manhattan ja ha arribat on havia quedat l'estació, que era a les afores, comença a pressionar sobre aquella gran platja de vies i es fa segurament la primera gran operació del món de cobertura de vies al món. I per tant es construeix la ciutat a sobre i es reconstrueix i s'inventa una altra estació que bàsicament és una gran sala d'estar que després sota la qual hi apareixen ja tota la xarxa de vies, tot un sistema per tant de soterranis ocupat per una xarxa complexa i rica i una demostració de que l'estació és alguna cosa més. Esteu al mig de Manhattan, esteu a la millor peça actual i a més lligada a l'operació especulativa, segurament la primera gran operació especulativa que fan les companyies ferroviàries. En aquest cas hi ha de transformació, de segona generació en relació a el que havia pogut estar el seu inici, que sempre era un inici molt més limitat perquè no els deixaven aproximar a les ciutats existents. Però també hauríem pogut treure una diapositiva del metro de Moscou, en aquest cas d'una de les estacions perifèriques, la de Kazan, el restaurant, en totes aquestes operacions d'estacions que comencen al 1800 i escaig, que cap a finals del segle comença a tenir les primeres reformes i que als anys 30, i sobretot quan Stalin mana, entén que el ferrocarril i sobretot el metro constituís, i tot això ho coneixen vostès perfectament, el gran palau subterrani pel poble i per tant des d'aquest punt de vista la seva proposició arquitectònica en relació a el que és l'estació i el seu funcionament queda al marge, quasi és l'element secundari d'un discurs que vol ser grandiloqüent i demostratiu del nou poder que té aquest país, de la seva capacitat de respondre amb arquitectures d'enorme ornamentació i reconeixement social. Per tant, des d'aquest punt de vista, la primera de les meves reflexions al respecte m'obriria en camins que no vaig a fer, perquè no en sé prou d'aquestes coses. I per altra banda, perquè em sembla que segurament el podem fer a posteriori. Tot i que no deixa de ser curiós, almenys així ho vaig viure jo quan vaig començar a entrar en aquest camp, el discurs sobre la monumentalitat de l'estació de l'AVE, en aquell cas, semblava ser un element clau d'un rellançament dels sistemes ferroviaris i de la necessitat que la societat tornés a recuperar la mobilitat ferroviària com una mobilitat clau en el seu funcionament. Per acabar en aquesta monumentalitat, la Santa Maria la Novella a Florència de l'any 34, que segurament fins i tot per allargar i presentar-los que no solament aquesta monumentalitat es produeix en els inicis de l'estació, sinó fins i tot en períodes relativament més moderns, l'any 34, amb operacions com aquesta del Faccio a Florència, en el que segurament es fa la darrera gran estació moderna, en el sentit més
més global de la paraula i del seu significat artístic en el conjunt del territori europeu. Per tant, doncs, hauríem pogut fer aquest discurs i jo crec que seria un discurs legítim i és un discurs que es fa. Si un fa un repàs actualment de les estacions de l'AVE que s'han fet a Espanya, el 50% d'elles, algunes són desastroses, com no, per tant no caldria ni parlar-ne, però moltes d'elles solament s'han volgut justificar no per la funció que estan complint, que acaba sent una funció bastant secundària, sinó molt sovint per aquesta vocació més grandiloquent, reivindicativa, formal, simbòlica, que se'ls hi vol demanar. Jo diguéssim d'això poques coses a dir perquè em semblen, no que no siguin interessants, el paper simbòlic de l'arquitectura em sembla un paper fonamental i que massa sovint el moviment modern l'han deixat de banda, però em sembla un discurs més relliscós, que necessita una preparació que no és per mi massa fàcil. Per contra, els hi presentaré ara les dues segones parts de la discussió, que és, a partir d'esquemes molt senzills, quins han estat els grans debats que s'han produït en les estacions del tren d'alta velocitat i per comparació, quines han estat en general les discussions que s'han produït o les que s'hauria que haver produït en el debat sobre les estacions a casa nostra. Tant sigui per trens d'alta velocitat com puguin ser per trens com els nostres, de rodalies o per xarxes de metro. Val a dir que el primer cop que jo em trobo amb la gent de França perquè m'ensenyen tota l'operació de Tolbiac i m'expliquin què és el que estan pensant, també amb una gran cobertura de vies molt semblant a la que havia estat a l'estació de Pennsilvània a New York, un dels arquitectes, un magnífic arquitecte, em diu Greter, diu, escolta, jo crec que hi ha una petita confusió. Ja fa molt temps que els metros no tenen estacions que s'ensenyin i per tant segurament la ciutat ja no funciona amb aquests paràmetres simbòlics sinó amb un altre tipus de qüestions. Tot i això he de reconèixer que ell mateix també està enxampat en el debat i per tant moltes de les operacions que després hi participa continua fent també responent a aquesta voluntat simbòlica que se li reclama. Jo ara els ensenyaré uns quants dibuixos en el que anirem veient com, almenys en el moment en què jo estudio aquests fets, i a més ho faig en companyia de 2 o 3 doctorants que desenvolupen les seves tesis, les seves investigacions, comencem a constatar algunes constants, algunes maneres de ser que són d'enorme interès. En una discussió que comença des de dins i acaba fora, una discussió que, pel que fa referència bàsicament al tren d'alta velocitat, però que també podria ser d'altres trens. Si tinguem, per exemple, la primera operació, el primer debat que es produeix a Londres sobre on col·locar l'estació del túnel del tren d'alta velocitat que arriba des de París per l'Eurotúnel, hi ha un enorme debat sobre on s'ha de col·locar l'estació. De fet, hi ha 2 projectes. Un del Foster, que es col·loca sobre King Cross, que bàsicament és una estació de mercaderies, per tant amb expectatives de ser acompanyada d'un creixement urbanístic i funcional i terciari important, per tant recuperada econòmicament, amb una doble estació que aquell moment funciona d'una forma un pèl estrany, amb Sant Pancràs al costat, i per contra una segona estació que és finalment la que es fa, que està ben bé al mig, al costat de Waterloo, en un lloc impossible. L'estació de Grinxau que ho fa al costat de... incompleix totes les condicions que jo recordo que aquí estàvem discutint. Aquí es deia que, per exemple, l'estació de França no podia ser una estació de TGV perquè era corbada. L'estació de Waterloo és corbada. Que tenia que tindre moltes més vies de trens de les que hi havia actualment a l'estació de França. L'estació de King Cross de Waterloo té 4. Després veurem la secció, en tot cas acabarem de discutir, o almenys acabarem de veure o preguntar-nos com pot ser que es fes aquella estació i com pot ser i entendre's el seu èxit. En aquest cas, per tant, finalment, en una primera generació d'estacions de la que després parlarem, la primera estació que es fa de tren d'alta velocitat a Londres no es fa pel nord, King Cross té d'entrar pel nord, sinó es fa pel sud i es col·loca ben bé al mig. Després veurem un dibuix més proper d'aquesta gran taca metropolitana amb els 2 rings que ens dibuixen el que és la ciutat de Londres i la posició de cada una d'aquestes peces. En el cas de París la situació és una mica diferent. Val a dir que Londres mira amb els ulls les estacions de trens d'alta velocitat respecte a França perquè és francès sobretot i per tant des d'aquest punt de vista en desconfia del seu ús i del seu valor perquè segurament els lligava al continent, cosa que fins ara mai havia passat. En el cas de París el debat del tren d'alta velocitat es produeix justament quan s'estava acabant de debatir la liquidació de totes les estacions a l'interior de París i de fet ja s'havia començat, els del costat del riu ja s'havien tret, però s'estava discutint si tirar enrere fins al perifèric amb una idea de crear
una línia circular que connectés aquestes estacions, totes aquelles estacions històriques que la Gare de l'Est, la Gare de Lyon, etc., havien penetrat un xic massa a l'interior de la ciutat, o històricament ja hi estaven col·locades. I la resposta que es fa en aquell moment, en la discussió de si a dins o fora, és doble. Per un cantó, punxar tres estacions existents, i per tant des d'aquest punt de vista arribar al centre mateix de les estacions històriques, i per altra banda després lligat a dues operacions que vostès coneixen perfectament, el parc de Walt Disney i per altra banda l'aeroport de Charles de Gaulle que es col·loca al nord, acaba fent-se també una variant externa que sobrepassa París molt accidentalment. La següent de les operacions que s'està fent en aquell moment és la ciutat de l'AVE per excel·lència, Lió, la ciutat sobre la qual s'experimenta i es faran les primeres experiències que acabaran marcant d'una forma decisiva. Lió resumeix totes les estacions possibles d'un tren d'alta velocitat i una ciutat. Tindrà una estació a dins de tot, per tant a la Perraix, a la Presqu'île, coneixen vostès Lyon està sobre una muntanya que ataca sobre un cert plana, amb un riu que arriba amb dues branques, i hi ha una quasi illa, una Presqu'île, que és el parc central de la ciutat, en la qual s'hi van col·locant tots els elements que articulen la ciutat. Lió és un magnífic exercici per saber totes les bestieses que es poden fer dedicades a la connectivitat, però d'enorme interès arquitectònic i urbanístic i d'enginyeria, en la que s'assagen respostes que no deixin fora, no col·loquin les coses importants fora de la ciutat. En aquest sentit, l'experiència de Lió és magnífica perquè acabarà tenint tres estacions: la de dins del tot, la de Perraix, la situació intermèdia, que és la Parc d'Ie, i finalment la de Tolbiac, que estarà a l'aeroport de les Afores. Però en aquest cas, amb la primera presentació que els hi faig, solament vull parlar de la que correspon a l'interior de Perraix. L'altra, sens dubte, en aquell moment, és la gran operació de Lille. Lille és una operació que es planteja d'una ciutat doble. Val a dir que Lille és la ciutat en decadència, era el gran semàfor d'Europa, on tots aquells que havien anat a Londres amb cotxe, amb els 600 o amb els 2 cavalls patint, arribaven finalment a un semàfor maleït que estava a Lille, que no s'obries fins a tant en tant, i al cap d'unes quantes hores el superaves per anar finalment al pas de Calais i passar a l'altra banda. En el cas de Lille es planteja, al mateix temps que es planteja on fer la variant per resoldre aquest semàfor maleït, es planteja per on passar el tren d'alta velocitat. I en aquest cas, després de moltes hipòtesis de variants externes, un arquitecte, en aquest cas Koolhaas, planteja una solució absolutament contradictòria. La ciutat és una ciutat doble, Lille, és una ciutat que té molt ben delimitat, que és el seu casc, que encara té els terrenys militars de l'entorn de la muralla en el moment que es fa el projecte que es planteja el projecte de Lille, encara els té de propietat pública, i després una enorme extensió que penetra en el territori de Bèlgica amb una àrea metropolitana compartida entre els dos països. És la gran capital del carbó, per tant, des d'aquest punt de vista, un territori amb decadència que quan es planteja aquesta operació, el Koolhaas proposa, jo crec que amb una intuïció magnífica, que segurament el lloc per passar és justament el llavi central que ha quedat. No col·locar-se a les laterals d'aquestes dues plaques urbanes, sinó per què no agafar justament pel centre, entre el que és el nucli històric i el que és els creixements suburbans que han crescut a les afores de Lille, i agafant aquests terrenys militars i intentar fer un gran centre que servirà, per tant, estant col·locat al costat mateix del centre històric, donar nova vida i una nova escala a la que és la ciutat. Sempre en aquell discurs del dònut, Lille està col·locat entre les dues grans capitals, entre París i Londres, mai se sap si el centre és el forat o és el ple, i per tant des d'aquest punt de vista una proposta que almenys físicament acaba resolent-se col·locant i preveient, després veurem dibuixos més propers al que els estic ensenyant al respecte d'aquest tema. El cas de Madrid és un cas també molt semblant. Madrid és clarament una ciutat ferroviàriament articulada entorn d'un eix central que passa per la Castellana, un túnel que connecta nord i sud, del qual des del sud o des del nord esclaten un seguit de línies de diferents direccions que acaben de forma radial ocupant tot el territori. La transformació de Totxa amb la primera estació d'AVE, en aquest cas, en el cas espanyol, és tota una operació de triar el lloc més central possible i sobre aquest lloc més central transformar aquell territori o adequar aquella estació amb una resposta arquitectònica interessant, però que segurament és de les més primerenques.
O finalment, per què no, el cas de Sevilla, tots els plans estan a escala, per tant, aquests dibuixos que els estic ensenyant, que no és altra cosa que col·locar no en la perifèria, sinó en la primera perifèria històrica, per tant, hi ha centre, l'estació de Santa Justa, la liquidació d'una estació més central, que respon també a un sistema d'articulació territorial en aquestes grans reformes que es fan a Sevilla arrel de la transformació i la celebració de les transformacions urbanes que es produeixen per la celebració de lo que és l'exposició universal de Sevilla. Fem un segon pas, hem vist, hem fet la gran taca i hem col·locat a cada punt per on punxem cap al centre. Fem ara un dibuix més proper al que hem fet abans per veure fins quin punt està clarament articulat. En el cas de Londres, Londres és un desgavell de ciutat, és un patchwork urbà, per tant, des d'aquest punt de vista ben bé no sabem on està el centre, perquè és justament un sprawl històric densificat, és com ho expliquem, un sprawl molt domèstic en el que solament alguns elements significatius ens fan dir que allò és el centre, però que en realitat segurament no tenim aquella capacitat de compactació o aquell missatge tan clar com pot tindre París o pot tindre Barcelona, en discutir del centre, discutir d'alguna que tots compartiríem. En el cas de Londres el compartim perquè hi ha la Torre de Londres o perquè hi ha coses d'aquestes de naturalesa més turística que no de centralitat. En tot cas, potser és que Londres en realitat el que és una ciutat entorn d'un riu. Per tant, l'únic que podríem veure si féssim una aproximació, un zoom respecte al dibuix que els he ensenyat anteriorment és que l'estació de Waterloo es col·loca al costat del riu i per tant des d'aquest punt de vista amb un punt molt central. En el cas de Lyon, Le Pardier es col·loca sobre una antiga caserna. No estem en una primera variant del centre, sinó que ja hi havia hagut una variant per servir a nivell militar el que era una caserna de Pardier, que era per tant una caserna d'artilleria que estava col·locada a les afores de la ciutat, que a poc el creixement suburbal va venjant-se'l i l'incorpora, que ja té una variant respecte al tren que passa pel centre de Lió i en el que hi ha una superfície prou gran com per fer més que una operació ferroviària. De fet, abans que arribi l'AVE ja hi ha prevista una operació immobiliària importantíssima. És la petita défense de Lió. Si a París el Mitterrand està fent la Gran Défense, que és l'altre gran centre sobre l'eix del París imperial, per dir-ho en termes que hauria desitjat en Mitterrand, el cas de La Pardier és el petit espai que li queda per fer un element extern a lo que és el centre de la ciutat històrica, en la que inicialment es planteja un gran centre direccional, que després li arribarà el tren i sobretot li arribarà la primera variant i l'estació bona, l'estació que funciona realment del tren d'alta velocitat de Lió. En el cas, al mateix temps però que aquesta operació es produeix, el tren històric, després veurem algunes fotografies més properes del que és l'estació de Perraix, continuarà mantenint-se amb una solució molt estrambòtica, molt d'afegitons, molt de suma de peces, que en tot cas es poden ensenyar moltes coses al respecte dels problemes, de les intencions, dels discursos que es fan en cada una d'aquestes operacions. El cas de Lille, l'esquema aquest és massa abstracte perquè porti més informació, però en qualsevol cas veure que no es busca una variant, sinó que s'afronta, diguéssim, l'operació de la nova instal·lació pel centre mateix de la ciutat, en un espai que, per altra banda, en aquell moment el seu alcalde és el president del govern francès i aconsegueix que el Ministeri de Defensa, que havia venut tots els trens militars a cada municipi, en aquest cas els regali. Per tant, amb un decret universal que li permet, per tant, que l'operació urbanística que es fa posteriorment sigui viable. El cas de Madrid el coneixen perfectament, en tot cas estem entrant més amb l'anella i amb la part central de la ciutat i la posició, evidentment, central del cas de Atocha. I en el cas de Sevilla, amb aquestes ampliacions, podem veure quina és la posició que ocupen. A les fora tenim altres estacions de naturalesa ben diferent. Ja els he anunciat abans que algunes ciutats ja les tenen d'entrada i per tant, com és el cas de París, que no solament hi ha 3 penetracions a buscar les estacions històriques, sinó que al mateix temps hi ha aquesta estació externa segurament més motivada per part d'atraccions Walt Disney que no pel propi aeroport de Gaulle, perquè segurament l'aeroport de Gaulle està més pensat en termes que li importa més la connexió directament cap al centre i amb el res en té suficient, en aquest cas amb una lectura una mica surrealista, que és que gràcies a que tenim estació de tren d'alta velocitat
l'aeroport de Gol i també a l'aeroport de Satolàs a Lió, quan hi ha boires a París es pot plantejar que en res amb una horeta traslladar els viatgers a Lió perquè es puguin sortir en un viatge, per exemple, internacional en no massa retard. Que jo sàpiga, aquesta operació mai l'han realitzada, però almenys en aquell moment que ho estudiaven ens ho explicaven així, o ens ho venien així. En el cas de Lió, la tercera estació, em dic que hi ha dues estacions històriques, l'estació històrica, l'estació sobre la caserna militar de la Pardier, la tercera és la de Satolàs, que és una instal·lació al costat mateix de l'aeroport, de les que ja n'he vist diversos projectes de possibles creixements, de parts científics i empresarials que de moments que jo sàpiga, fa temps que no hi he passat, mai s'han portat a terme. Passem al tercer acte d'aquesta explicació, que és per què no ens mirem les estacions com a arquitectures i fem una secció transversal, una secció funcional que ens permetin entendre fins quin punt les estacions, aquestes estacions que es produeixen en molt poc temps, tenen formes de funcionament que les podem tipificar i entendre successivament com es van produint canvis substantius que acaben en aquest moment, ja quan parlem d'estacions de tren d'alta velocitat i en general de totes les estacions, hi ha algunes regles de joc que no es poden contradir. Parlem primer de les estacions que en diríem de primera generació, són dels 80, per tant, a finals dels 80, per tant, estacions totes molt noves. La primera és Atocha, sens dubte l'estació més immediata, d'un magnífic arquitecte ben apreciat per tots com és el Moneo, però l'antítesi d'una bona estació. És la juxtaposició de diferents tipus de mòduls de trens. Per tant, per anar de l'AVE al metro, nosaltres que som el mode de transport més lent i més cansat, tenim el màxim recorregut, perquè tot està al mateix pla. No és veritat, hi ha unes línies que estan al pla de sota, al pla subterrani, però des d'aquest punt de vista és l'estació que ho veus tot, és molt maca, des del punt de vista de visió extensíssima d'una platja de vies, però des del punt de vista del que carreteja una maleta i ha d'anar que el tren que ve de Sevilla al metro que va a no sé on, els recorreguts són el màxim possibles perquè la pròpia concepció de l'estació és a un sol nivell, tot i que estigui enterrada i després hi hagin aquests elements afegits com el lluernari i altres elements. Per tant, des d'aquest punt de vista i en aquesta secció que els hi poso baix i la fotografia que tenen a dalt poden veure aquesta platja de vies en la qual cobertes amb una gran cobertura basilical, diguem, segurament des del punt de vista funcional innecessària, però des del punt de vista arquitectònic interessant, però que bàsicament ens planteja una primera de les discussions que és com s'han de col·locar i com s'han de relacionar els diferents modes de transport perquè tots ells funcionin amb la màxima eficiència possible. D'aquesta primera generació també tenim l'estació de Santa Justa, una estació en què la secció, com veuen vostès, és una mica diferent, no l'han fet longitudinal sinó transversal, perquè és una estació que simula que és una cosa i és una altra. A l'època aquella que es va produir, diu, és una estació disfressada de terminal quan és de pas. Torno a repetir-ho. Perquè quan m'ho van dir, vaig tornar a anar a Sevilla, quan estava director d'arquitectura a Màlaga, i vaig dir, tenen tota la raó del món. Fixin-se que la secció que els estic ensenyant és una secció transversal d'una estació que és terminal, que tu arribes des del carrer, entres un primer hall en què hi ha les botigues, després entres una sala i després veus totes les vies que arriben fins a tots els teus peus i baixes. Per tant, perquè entens que és la pinta final d'un seguit de recorreguts que es col·loquen als teus peus perquè tu després hi entris a cada un i te'n tornis a marxar. Quan no és així, la majoria de trens passen per sota i continuen. Quan tu treballes en una estació d'aquest tipus, segurament la posició correcta d'ensenyar-se, que fan les últimes paraules d'en Bach al respecte d'aquest tema, la millor manera d'entendre on estàs segurament és dir, escolta, no, tu entres pel lateral, per tant aquest tren et passarà cap aquí o cap allà, i per tant la teva relació amb el tren és una relació diversa de la que té la solució històrica tradicional de la capçalera de les estacions terminals a la qual la posició es col·loca davant. En tot cas, per tant, una estació molt maca també, en aquest sentit, jo tinc de reconèixer molt maca, segurament la peça intermitja és la que m'agrada menys, diguéssim, molt maca les cobertes i com es resol la cobertura d'aquestes vies que se presenten cap a tu, un espai intermedi, una capsa grossa,
de rebedor que no acaba de ser prou maca, i una entrada més domèstica que després dona uns espais encara urbanitzats, però vull dir sense urbanitat, diguéssim. L'estació de la Perrache és la suma de 1000 estacions. Lyon sempre ha discutit de que no vol ser una ciutat de pas. Aquest debat clàssic de la variant, en la que no es pot treure la carretera al mig del poble perquè perdrem vendes, a Lió això s'ha traduït en no es pot treure l'autopista del centre de la ciutat perquè perdrem vendes, no es pot treure el tren del centre de la ciutat perquè perdrem vendes. Per tant, ha sigut una ciutat absolutament radical, i els que hem patit a la nostra joventut els viatges amb 600 per anar a París hem viscut amb gran duresa el traspàs de... Fixin vostès en la fotografia que hi ha a sobre, el que està fotografiat és el llaç d'autopistes que passen d'un contra l'altre, perquè després recte ja se'n van cap a París, i entren en túnel cap a París, però que volen passar pel centre. L'estació del tren històric està a aquest cantó, suposo, perquè estic a l'altre, suposo, aquell cantó d'aquí. L'estació del tren és aquesta, l'estació històrica tradicional és aquesta és, fixa't, un banyoc que està col·locat com no amb un artefacte d'aparcaments, amb unes sales d'exposicions i uns comerços, amb uns aparells, amb un artefacte d'intermodal, modal per l'exterior, amb uns tirabuixons per ascendir amb els autocars a les diferents plantes, i en el que aquí s'hi col·loca també el tren d'alta velocitat. Fixin en aquesta secció. Això és l'estació tradicional, és aquesta estació d'aquí, per tant tenim els trens, tenim el pas per sobre dels desgraciats peatons vianants que volen passar, que travessen tota aquesta terra de ningú, fins que arriben finalment a la part, diguéssim, de lo que serà l'artefacte sobre l'estació, en la que per sota passa ara està això tallat, això són les autopistes i això és el tren. Per tant, fixis, amb un mecanisme en la que l'edició, amb una arquitectura molt pobra i formalment molt francesa, no sé si és un insult, però quasi podria ser-ho, diguéssim, per als que són del ram, en el que realment és malaguanyat, perquè segurament és l'exercici que jo conec arreu del món, que ha intentat portar a la pràctica un gran intercanviador de tots els modes de transport, amb un resultat molt trist. La tercera és, sens dubte, aquesta estació estranyíssima de Waterloo, és l'estació impossible. Aquesta estació, si no recordo malament, es va acabar el 93, 94, i l'any següent li donàvem a Barcelona el Premi Mies van der Rohe, que saben vostès el premi més prestigiós, o un dels més prestigiosos d'arreu del món. A Grimshaw li donàvem el premi per aquesta estació. Una conferència al col·legi, tots apretats, i ens va explicar l'estació com un artefacte de funcionament absolutament mil·limetrat. En 7 minuts, això ens va dir, jo crec que és exagerar una mica, però si n'hi posem 9 també em sembla el mateix. En 7 minuts tenia que arribar un AVE, tenien que buidar-lo, tenien que netejar-lo, tenien que carregar i tenien que tornar a sortir. És una terminal. Per tant, fixi's vostè que l'AVE el posa dalt de tot, al teulat. Després el cobreixen perquè faci goig, però vull dir, des d'aquest punt de vista el posa dalt de tot, perquè en realitat el sistema de plataformes des de l'aparcament que hi ha sota a les diferents plataformes, cada una juga un joc i les escales mecàniques estan parades, perquè solament s'engeguen quan poden accedir. Per tant, quan tu arribes a l'estació, totes les escales que van des de... Tu t'esperes no l'andana del tren, sinó el pis de sota. Arriba el tren, activen les escales d'accés directament cap a fora, per tant, buiden, vomiten el tren, ens estan passant allò les dones de fer feina amb molta eficiència i rapidesa, i just quan han tancat aquesta operació, amb escales mecàniques, perquè és l'únic mitjà de transport per a vianants que pots calcular exactament quins són els fluxos que estàs produint, amb ascensor no pots fer-ho, per tant, des d'aquest punt de vista, tanquen les escales mecàniques que donen la sortida cap a baix i obren les escales mecàniques que accedeixen de la planta sota mateix de les andanes a la superior, perquè en 3 minuts la gent està col·locada cada cop més propera al lloc on te correspondrà, per tant accedeixis ràpidament i entres a l'estació. És una, com deia molt bé Grimshaw, una estació de precisió. Ell venia a dir, és com la bomba de matar mosques, no? Que xucles i després tanques, és l'única manera, primer absorbeixes viatgers, primer els expulses, xucles i te'n tornes a anar. Per tant, des d'aquest punt de vista, una estació que a més té aquesta cosa tan complicada que ser una estació
en curva, i com saben vostès, les estacions en curva, amb estacions de tren d'alta velocitat, en el que els carros, sembla que diuen els enginyers, de rodes estan a les puntes, la distància que es produeix entre el vagó i l'andana és més preocupant. No recordo, no em van deixar entrar, tenia que comprar el bitllet, per tant no hi vaig entrar-hi, aquest detall no el conec de visió directa. Però en qualsevol cas, una estació en què expliquen fins quin punt, com les altres que han vist, que aquest esforç per trobar una solució concreta a la posició acaba resolent-se a través d'un projecte molt sofisticat, justament al costat d'una estació que és segurament la més pobra de Londres. L'estació de Waterloo, si no recorden vostès, no té cap volta basilical, són quasi com una barraca de petites cobertes amb dos aigües que van tancant cada andana i que el tren campi qui pugui. És la central, i és la que està millor comunicada. Però des del punt de vista d'arquitectures, tot i que li van posar un nom molt brillant per fotre els francesos, no sembla que fos suficientment justificat. Aquestes, al meu entendre, les primeres estacions, o sigui, aquestes estacions que busquen col·locar-se en la posició més central. Estem en el debat de l'AVE, és una discussió que per molts ha estat molt decisiva. On posem les estacions, posem-la perquè en el fons estem competint amb un altre mode de transport, que és l'avió, en el que no guanyem tant amb el temps que es corre, sinó que en el temps d'anar d'arribada i sortida l'has reduït tant que la suma de tots els tempos fan que sigui competitiu agafar el tren en relació a l'avió. I per tant, i a més perquè té més comoditats i a més perquè no pots treballar, cosa que no pots fer a l'avió, etc. Però al marge d'aquestes condicions, des del punt de vista temporal, aquesta és una posició que dona peu a algunes solucions, algunes d'aquelles molt discutibles. Si després volen discutir de la solució de Girona, podem discutir. Ho dic perquè segons com de tant, jo crec que alguns arguments s'han portat a posicions i a solucions que jo crec que no han estat del tot encertades. Però en tot cas això pot formar part del debat que hi hagi posterior. La segona generació d'estacions, i a més temporals, és aquelles que, com la que hem vist, jo em presentaré dues, si no m'equivoco, serà l'Euralilde i per l'altra banda l'Epardier, estacions que aprofiten l'oportunitat per fer ciutat. I per tant, les anteriors no feien ciutat, aprofitaven la posició central a la ciutat i des d'aquest punt de vista no buscava altra cosa que servir el millor possible al que ja funcionava, reafirmant la condició urbana del centre. Per tant, des d'aquest punt de vista, sense donar més solucions, i a vegades al revés, espatllar-les una mica. L'estació de l'Epardier no ha millorat ni molt menys el centre, un centre molt maco, per altra banda, de presquil neoclàssic, o sigui, molt d'aquesta, a la manera dels petits París, com pot ser Bordeaux o com pot ser Lyon, una mica aquesta distància. Aquí no, aquí estem clarament en un projecte amb aquells dibuixos que fa com de criatura el Koolhaas, que després ho trodeix, diu, això podríem fer un edifici com una sabata, i després fa una sabata. Per tant, però que en fi, a comptes, el que més m'interessa aquí i el que estem discutint és l'enteniment de que l'operació de l'estació del tren, col·locat en un territori en el que buit, amb una certa extensió, li permet portar a terme una sèrie d'operacions, primer, d'ensenyar l'estació com un aparador, per tant, en aquest sentit, d'ensenyar-se perquè tu des del carrer no solament vegis la porta, sinó les andanes, que sobre les andanes hi hagi, com demostrant que estàs passant per l'Il, hi ha l'edificació del terciari que es vol oferir com a alternativa al terciari de París o de Londres per la gestió universal i europea del territori. I per altra banda, amb un conjunt d'operacions, d'edicions de peces, amb un equipament en forma de cargol, etc., una sèrie de coses allò molt a la manera, jo diria del bon Koolhaas, a mi és l'època que m'agrada més, d'una immediatesa i d'una força formal, jo crec molt d'agrair, en el que realment l'estació del tren, fixi vostè, està col·locada sobre tot un envolvent, tota una secció en la que s'entén que l'estació no és únicament un modus de transport arribar a la ciutat, sinó que és un lloc concret, físic, que a més pot suportar unes càrregues urbanes molt més potents i molt més significatives que el reste del territori. El cas de l'Epardier és un cas que ja us he avançat abans, amb una estació que és bastant com la d'Atocha, poder una mica més ben resolta, tot i que és més lletja. En aquest cas l'estació es col·loca, els trens estan al primer pis, i tu vas pel pis de sota, que és on es produeixen tots els serveis. Per tant, les taquilles, on es produeixen tot el... I a més solament hi ha un pas per sobre per anar a l'altra banda de la via, que no hi va ningú, i en tot cas, amb la fotografia que us ensenya a dalt, són
aquestes formes pseudourbanes que aquest urbanisme de les TAC franceses no acaba de resoldre correctament. Lepardí, a part d'això, té el pecat de l'Azca de Madrid, no? És un projecte pensat en aquell moment del Tim-Tem, o sigui, de dobles estructures. Hi ha tota una xarxa de peatonals a planta primera que no hi passa ningú perquè fa por, però en qualsevol cas no deixa d'estar bé veure les experiències fallides que han tingut molts discursos d'arquitectura i urbanisme en relació a traduir en forma urbana, amb arquitectura concreta, temes de relacions que en aquest cas són clarament el sistema de la xarxa de comunicacions, en tot cas veïnals. Aquí els he dibuixat les dues plantes que em sembla que poden ser d'interès. La tercera generació, sens dubte, són les estacions fora. Aquí us passaré dues únicament. Una és Satolàs, que hi ha un casquet fet per l'Calatrava i que no és altra cosa que una caixa que van tenir que tancar pels trens que passen per la variant no hi va ningú per allà, no hi va ningú, que passa pel costat de l'aeroport de Lió, que em sembla que està uns 15 quilòmetres de Lió, no recordo, tenia les dades però ara amb les lleixades de casa, que inicialment tenia aquest avís amb uns vidres, però que la primera vegada que va passar un tren es van trencar tots per l'estampida que va fer el tren. Per tant, des d'aquest punt existeix una caixa negra sobre la qual tu recorres i a costat d'aquesta caixa negra, d'aquesta caixa tancada, per on passen els que van de llarg i que no sota una Lió, hi ha dues andanes, una a cada banda, que serveixen per les comunicacions a banda i banda d'aquesta solució. Són operacions que pretenen i que estan pensades en termes de gran taca territorial, de pensar en sistemes de xarxa connectats arreu del territori francès, entre altres coses de connexió amb l'aeroport de París per si mai hi ha problemes allà per poder fer de servei d'aeroport de servei amb el de París, amb el Charles de Gaulle, que al final l'estació fa un gesto arquitectònic en aquest sentit del Calatrava que té molt poc a veure amb realment el que és la part funcional d'aquesta estació i que es col·loca a sobre perquè en el territori, quan en territori bastant pla, quan t'hi aproximis la veguis. Et fa bastant petit, la veritat és que és d'aquests exercicis que anaven els meus estudiants a anar-lo a veure i quan... Això pot ser del Calatrava, i sí, ho era un casquet deixat al mig del camp. I després, per altra banda, una operació que està a la secció d'aquí no fa justícia, no m'hi cap, que és a l'estació de Roissy, a l'aeroport Charles de Gaulle, que és una operació molt sofisticada, amb unes formes d'embuit, en la que en un moment determinat hi ha un moment en què es creuen al centre mateix de la ciutat. El dibuix és bastant incomprensible d'entendre tal com està fet, entre altres coses perquè tindrien que entendre-ho en 3 dimensions, en el que en el creuament, en el mig mateix de l'aeroport, es creua el RER, el RER i l'AVE i el TGV, creant, diguéssim, amb una estructura, en aquest cas transparent, amb unes bigues de sustentació en forma d'arc invertit, que en el fons el que expliquen és com aquesta peça, aquesta ziga-zaga té un centre en el qual a sobre mateix se li posa un hotel. Per tant, des d'aquest punt de vista, com un joc de criatures en el que en fustes vas posant una sobre l'altra per indicar cada un dels passos que fas que el punt central d'aquest aeroport en relació i el canvi intermodal entre el que és el transport aeri i el que és el transport de tren es produeix en aquest punt determinat. De fet, si tingués de treure unes conclusions sobre aquesta reflexió que els he fet, i per tant acabo ja, és primer que em toca que l'estació és un espai públic, tan senzill com això. Em sembla que aquesta és la primera discussió i que molt sovint s'oblida. O sigui, que un va fent aquestes coses, front al debat si és un artefacte funcional o és una infraestructura o és un monument, jo crec que més que mai l'estació ha de ser sobretot un espai públic. Per tant, des d'aquest punt de vista, un element amb capacitat per generar les relacions, els intercanvis, la confortabilitat, la claretat conceptual de la seva lectura, que permeti actuar com un espai públic en què t'hi sentis còmode. Per tant, des d'aquest punt de vista, molt sovint quan un estudia o veu les certes estacions, algunes magnífiques, la Saragossa mateix, la confortabilitat de vegades la trobes a faltar i per tant tot allò de bo que trobes d'aquell edifici magnífic del Carles Ferreter queda o entra en contradicció amb aquest caràcter més de trobar-te sol en un espai massa gros
que és una mica possiblement el defecte més gros que té l'estació del Carlos a Saragossa. En segon lloc, que la posició urbana més que mai ha de ser una posició urbana que articuli ciutat. Ja sé que això és dir tot i no res, però sí que en aquest sentit la diferència bàsica entre un repàs d'estacions de l'AVE respecte a les estacions històriques és que l'AVE ja s'ha plantejat amb aquesta idea de que inicialment i com a primera opció el millor lloc de les estacions és el centre. Per tant, des d'aquest punt de vista és una reiteració, un subratllat de la condició territorial de la ciutat i de quina és la millor posició, que no sempre després és la més adequada, per això en parlaríem o en podem parlar més tard. I per tant, des d'aquest punt de vista, ni fora ni dins, sinó amb un projecte urbà en el que trobi es doni una resposta adequada al problema que tingui. I des de la secció funcional, segurament no ho he fet al llarg de l'explicació, pensar més en el dèbil, pensar en el vianant. De fet, hem passat d'aquella primera estació de Totxa, del Maneo, que és via, canvi de via. Per tant, el peató sent el que patirà tot, o d'aquestes estacions com d'interconnectors, com passa, per exemple, a Waterloo, quan vas amb el metro i no sé què, que és terrible, i està molt ben posat al centre, però després quan agafes per agafar els metros pateixes i no saps si estàs perdut ja. Més que mai, l'evolució de les estacions modernes cap a estacions cada cop més sobreposades, cada vegada en la primera lectura, alguns és perquè no ocupin tant espai, és bàsicament perquè més que mai, i amb això ho explica molt l'estació de Waterloo, és el peató el que mereix la màxima atenció perquè és el modus de transport, traduït ja en termes de funcionament, que més necessita, que més temps consumeix per menys recorregut. I per tant, des d'aquest punt de vista, segurament les estacions en els propers anys del que s'han de preocupar sobretot és que el seu disseny sigui, o la seva accessibilitat sobretot, pivoti sobre aquest criteri. Podríem dir moltes més coses, espero que en el debat que hi haurà després tindrem ocasió de fer-ho. En tot cas, moltes gràcies per l'atenció i perdonin que els hi hagi parlat de l'AVE quan estem parlant d'un tren de Rodalies com el que estem aquí. Molt bé, gràcies.